Vale. Ha de fer l'esquerra, molt bé. Va, aquí ja estàs dalt, ja estàs dalt. Ja estàs dalt, ja. Ah, tira. Molt bé. Esquerra ja esquerra, cruza-la tota. Ahí, Granero, va. Ja la tens dalt, ja la tens dalt. Mira, ahí. Molt bé. Ahí a l'esquerra, Josep. Va a l'esquerra ja. Ahí a l'esquerra. Va. Plantat. A l'amunt. Va, Toni. Ahí a l'esquerra. Va a l'esquerra, que està ja el camí planat. Va. Si passes d'ahir, estàs dalt. Valent. Ah, me cago en Déu. Va. Ahí a l'esquerra. Tira-li. Va.